Hola Delfinsloves! En aquest vídeo us parlaré sobre el llenguatge que utilitza Montcada en el llibre El cafè de la granota. Podem dir que el llenguatge que utilitza principalment prové de la Catalunya Oriental, però destaquem algunes expressions o alguns fragments del text que el seu llenguatge prové de l'Ebre, que és on Montcada va néixer. També puc destacar l'oralitat dels contes, sobretot en les narracions més breus. Aquests contes podrien arribar a ser com unes petites llegendes dites de la gent de la zona, com allò que es ve a dir de boca a orella. I també podem veure que el narrador coneix perfectament el que passa, les situacions, els personatges, ens està explicant detalladament el que en aquell moment està passant, el que l'autor ens vol dir. I podríem interpretar-ho com si el narrador ens estigués explicant les seves vivències. També podem destacar a Cristòfol com el portador de la veu del poble, aquell que representa la multitud del poble. I després, per finalitzar, puc dir que aquest llibre m'ha agradat molt, que em sembla molt interessant a conèixer aquest tipus de literatura, ja que no l'havia conegut mai, i que el recomano molt i espero que us hagi agradat molt aquest videoblog i aprengueu molt sobre el cafè de la granota. Moltes gràcies.